que en el comerç ens hem de plantejar una sèrie de coses. Fins ara, i molta gent, l'únic que es planteja és la mera qüestió econòmica. I jo crec que en el comerç és fonamental aplicar criteris ètics, o sigui, és molt important pensar quan compres un producte alimentari, per exemple, a més de la seva qualitat, que també és molt important, s'ha de pensar com s'ha fet, qui han estat les persones que l'han produït, i per això està el tema del comerç just, que ens garantitza pues que no hi ha pràctiques a vegades de semiesclavitud, d'utilització de joves, de xiquets, etc., en la producció, però també en aquest comerç hi ha molts altres aspectes, com és, per exemple, ho comentava abans la companya, els temes de la petjada ecològica. És molt important pensar, per exemple, en el cost que té energètic aquests productes. És molt important pensar d'on són aquests productes, la proximitat. Per això en l'Ajuntament de València estem treballant molt en els temes de comerç local, i en definitiva la reflexió jo crec que és molt clara. A l'hora de comprar hem de pensar, a més del que val un producte, en la seva qualitat i en la justícia de com s'ha produït. Pero sí, podemos. Vale, sí. Ya aprovecháis y os comento.